Són imatges d'avui de matí cap a l'interior nord de Mallorca, cap al municipi de Santa Margalida. Una jornada divendres que començava amb el cel bastant destapat a tot arreu, a excepció d'un petit ruixat a la badia d'Alcúdia, i aquests núvols que durant el matí volien créixer una miqueta, no descartant la possibilitat de qualque ruixat avui cap vespre precisament en aquest sector, ja l'ha fet a l'interior d'Eivissa. Molt bon dia, som a les portes d'un cap de setmana que vendrà marcat per molt de moviment meteorològic. Aquesta passada matinada, a les 3, hem encetat la tardor astronòmica i sembla que el temps característic d'aquesta estació vendrà precisament molt puntual, perquè com dèiem, aquest cap de setmana esperant la possibilitat d'algunes tempestes i ruixats que podrien ser puntualment intensos i també, com dèiem, acompanyats de calabruix i de fort cop de vent. Tot d'una ho repassarem, però primer de tot fem una anada a les temperatures que han tingut aquesta nit passada, perquè tot arreu pràcticament han davallat novament d'aquests 20 graus, una miqueta més baixes que aquests dos darrers dies. Destaca, per exemple, l'amplitud tèrmica entre l'estació de Porto Pi a Palma, amb aquests 21 graus, pràcticament l'única banda on han tingut avui nit tropical, i, per exemple, l'universitat, amb aquests 14-13 graus a Lluc, 17 també cap a Pollença, Cerdà o a punts de l'interior de Mallorca. Aquesta dada de Sant Lluís que no tenim ara mateix, però ha quedat al voltant dels 19-20 graus, i també, per exemple, 14 a Cala d'Aldana, 17. Mercadal, i a les Pitiuses temperatures bastant semblant, destaca, com dèiem, aquests 16 graus cap a Sant Joan de Labritja. Aquesta pròxima nit tindrem una mica de vent de component sud, previ precisament en el pas d'aquest front, i això farà que la temperatura mínima pugi una miqueta, com dèiem, aquesta pròxima matinada. De fet, esperam valors més de nit tropical, sobretot en aquestes bandes expostes a la direcció del vent, precisament a les Pitiuses, i també a bona part del ponent i mitjón de Mallorca, sí que davallaria dels 20 graus, per exemple, a l'interior o a la Serra Tramuntana, temperatures més altes a Mallorca. I com s'explica demà la possibilitat d'aquestes tempestes? Doncs bé, com podeu veure, prèviament tenim l'entrada d'aquest vent de component sud, que com dèiem bufarà demà vespre i durant el dematí de demà, però comença a entrar pel nord aquesta línia, aquest vent més agregalat, aquest vent de tramuntana, i aquelles bandes on tinguem aquesta convergència de vents amb aire fred a les capes altes de l'atmosfera podrien tenir la possibilitat d'aquests ruixats. Per això l'Agència Estatal de Meteorologia ja ha activat avisos per precisament per demà dematí. Com dèiem, durant el dematí de dissabte seran aquestes bandes on podrien tenir aquestes precipitacions acompanyades de tempesta, i ja la nit de dissabte a diumenge la inestabilitat es traslladaria arreu de l'arxipèlag. Tot seguit entrarem en detall com dèiem la previsió, però primer de tot també repassam algunes fotografies d'aquest divendres i començam amb una fantàstica de la sortida del sol des de Murta, com podeu veure també amb aquests núvols a l'horitzó, alguns núvols que volien créixer, en canvi cap a punts del mitjón de Mallorca el que podíem veure és aquest cel totalment serè amb una situació marítima també molt tranquil·la, com dèiem a Campos avui en 14 graus de temperatura. Aquest núvol d'evolució també a l'horitzó i com dèiem, mantingut fins i tot algunes precipitacions avui a primera hora, un ruixat escàs cap al nord de Mallorca, la badia d'Alcúdia no ha arribat a tocar terra, n'han tingut també alguns de matinada a l'interior d'Eivissa, per exemple, a Sant Carles s'han acumulat de l'ordre de 4 litres per metre quadrat i a hores d'ara tenien també alguns ruixats a l'interior, com dèiem, de les Pitiuses en concret d'Eivissa. Acabam amb aquestes imatges d'aquests núvols que tenien ganes de créixer també des de pedra. I veiem ara algunes imatges en directe, en aquest cas connectant cap al port de Mahó, a Menorca. Podem veure aquí el cel totalment estirat. Sí que teníem alguns núvols a l'interior de l'illa, no descartant qualque brusqueta, però en general pensant que avui cap vespre tornarà a lluir bastant el sol, però aniran arribant també aquestes pinzellades de núvols prims. La temperatura ara mateix al voltant dels 28 graus a Menorca. I anem ara a Mallorca, ho fem a punts de l'interior, randa, podem veure aquests núvols que tenen ganes de créixer, aquesta certa empenta. Podríem veure alguns ruixats, com dèiem, d'evolució a l'interior nord de Mallorca avui a cap vespre, no les esperàvem a la resta, 26 graus ara mateix en aquest indret i el vent que ja bufa de component sud. I acabam el repàs, una de les bandes on precisament vam ploure, ho feia cap a l'interior d'Eivissa, aquí des de la càmera del mirador de la Mola a Formentera, podem veure aquests núvols amb certa energia, 28 graus també ara mateix aquí, amb una humitat al voltant del 69%. De fet, si repassam a través de les imatges del Meteosat, com dèiem avui, no han tingut gaires canvis, sí que una mica de variabilitat, alguns núvols cap al nord de Mallorca, com comentàvem a primera hora del matí, també a l'interior d'Eivissa, i podem veure el que destacarà aquestes pròximes jornades. Amb aquests núvols granulats podem veure aire fred que ens arriba des de l'Atlàntic i que, vistes a demà, sobretot a partir del cap vespre, entrarà a la Mediterrània i podria provocar aquesta inestabilitat i aquests ruixats acompanyats de tempesta. Una situació típica de la tardor, però com dèiem, podria ser severa en alguns casos. Veiem a través del mapa isobàric aquesta situació sinòptica que comentàvem, perquè sembla que, com podeu veure, aquest sol d'aire fred en altura, amb aquest passadís de vent de component nord, ens arribarà sobretot a partir de demà vespre,
vespre i la nit de dissabte a diumenge, però demà de matí ja podrien tenir alguns ruixats i ens acompanyarà durant tot el cap de setmana i també entrada la setmana vinent aquesta inestabilitat. Com podeu veure, amb aquesta línia de front no farà net, per tant, tindrem algunes precipitacions. No ha de ploure per tot de la mateixa manera, però allà on es produeixin, per mort de les convergències de vent, també la presència d'aquesta orografia, podrien tenir alguns ruixats intensos acompanyats de calabruix i també de forts cops de vents. A més, es manté, com dèiem, aquest vent de component nord que faria pentura que aquesta inestabilitat es traslladés una miqueta cap al sud de l'arxipèlag en començar la pròxima setmana. A curt termini, com dèiem, hem de destacar que avui cap vespre podrien tenir, com dèiem, aquests petits ruixats a punts de l'interior i nord de Mallorca, pensant que la resta veurem més obades de sol, sobretot entrat al cap vespre, però a darrera hora començarien també a arribar alguns aniguls prims, primerament per les Pitiuses i després cap a la resta de l'arxipèlag. Atenció, com dèiem, en aquest vent de component sud, que sense ser una gran ventada podria fer pujar les temperatures mínimes aquesta pròxima nit i deixar alguns redols de maror a la resta de les illes, qualque aniguls d'evolució a Menorca, però difícilment pensam que en aquest sector hi ha de deixar precipitacions, veurem oades de sol com les que teníem a hores d'ara cap al sector de Mou. I per demà de matí, com dèiem, ens arriba aquest sol d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera i amb aquesta convergència de vents entre el vent de component nord i el vent que pugui arribar de component sud aquestes pròximes hores, podrien tenir alguns ruixats preferentment cap a la Serra Tramuntana, al nord de Mallorca i també de Menorca. Aquestes precipitacions, moltes d'elles podrien quedar dins la mà, però en cas de tocar terra, podrien ser puntualment fortes, com dèiem, acompanyades d'activitat elèctrica i fins i tot podríem veure calabruix i vent. Algun núvol d'evolució a l'interior de Mallorca, que també podria deixar qualque ruixat al migdia, a la resta durant el dematí no esperant precipitacions. De fet, veuríem bastantes clarianes a primera hora del dematí, principalment a les Pitiuses, però també a l'altre punt de les illes. Atenció, com dèiem, a les mínimes, que pugen una miqueta, podríem veure valors per damunt dels 20 graus, sobretot arran demà, i temperatures màximes que han de començar a davallar, sobretot en aquest moment en què comenci a entrar el vent de component nord. Ara bé, què passarà a partir del cap vespre? Doncs bé, sembla que augmentaria aquesta inestabilitat. De fet, tenim avisos per part de l'Agència Estatal de Meteorologia i és que al dematí, a primera hora, ja tindrem avís groc a la serra de Tramuntana, al nord de Mallorca i també de Menorca. A partir del cap vespre, a partir dels 6 del cap vespre, augmenten avís taronja, en aquest cas, en aquests sectors indicats i també s'estableix l'avís groc a tota Mallorca i en aquest cas també a les Pitiuses. Com dèiem, el bessó de la inestabilitat el tindrem entre la nit de dissabte i de diumenge i aquestes precipitacions, en cas de tocar terra, podrien ser fortes, acompanyades de calabruix i acumular més de 40 litres per metre quadrat en tan sols una hora. Atenció també als cops de vents que es puguin produir associats a aquestes precipitacions. I pel que fa a l'abans, en aquest cas el cap de setmana, diumenge, també tindríem aquestes precipitacions. Pensam que en aquelles bandes on tinguem la convergència de vents entre aquest vent de gregal que surt del golf de Lleó i el vent que pugui ser més amestralat des del delta de l'Ebre, podrien tenir precipitacions, preferentment a Mallorca i a les Pitiuses, però també es podrien produir en el cas de Menorca un dia de cel grisenc, poques clarianes podrien produir-se en alguns moments i com dèiem de precipitacions que puntualment podrien ser molt fortes i severes. Dilluns també encara es mantindria aquesta inestabilitat, preferentment, com també comentam, el sector de Mallorca i de les Pitiuses, més difícilment a Menorca hi podríem paraula, però no descartant qualque ruixat, i no farà net durant la resta de la setmana amb unes temperatures que davallen, com dèiem, a partir de demà cap vespre, i es notarà també ja en vistes a diumenge, i com dèiem, tindrà continuïtat aquests pròxims dies. Per tant, un cap de setmana típic de la tardor, amb tempestes que podrien ser puntualment intenses, però no ha de ploure ni per tot, ni de la mateixa manera a tota banda. Nosaltres aquí, heu de passar molt bon cap vespre.